Fem una ullada per les roques d'una cala i observem la vida que hi ha arran de mar. De seguida podrem veure que hi ha organismes que tant estan submergits com instants després queden exposats a l'aire. Aquesta situació es produeix a causa de les onades i de les marees que fan variar diàriament el nivell del mar. Els animals i algues que hi ha en aquest ambient s'han adaptat a un medi aquàtic que té característiques molt especials. Per exemple, poden estar tant dins l'aigua com a l'exterior. Han de resistir l'embat de les onades, les elevades temperatures a l'estiu i el fred a l'hivern. Aquestes condicions ecològiques serien massa extremes per molts organismes marins. Malgrat tot, és una zona amb molta vida. Hi ha una gran quantitat d'algues que viuen fixades a les roques i també hi ha molts animals que viuen a sobre de les roques o dins les escletxes que hi ha. Tots aquests organismes han desenvolupat alguna estratègia per impedir que les onades se'ls enduguin i per sobreviure malgrat no estar contínuament dins l'aigua. Aquest espai del litoral, que tan aviat està submergit com no, rep el nom de zona mediolitoral. La seva amplada canvia segons la intensitat de les marees. En el Mediterrani, la zona mediolitoral sol ser una franja estreta a causa de les reduïdes variacions diàries del nivell del mar, mentre que les ribes de l'Atlàntic és més alta perquè les marees són molt més importants. Més amunt de la zona de les onades, podem veure que pràcticament no hi ha organismes, ni marins ni terrestres. Només en podrem trobar en la zona de la roca més propera al mar. Allà hi ha una capa fosca d'una mica més d'1 metre d'amplada. És un recobriment fet per unes poques espècies de líquens, algues unicel·lulars i bacteris. L'aigua arriba a aquestes roques només quan hi ha temporals de mar. Les onades són molt més altes que en condicions habituals. L'aigua s'escampa per l'acció del vent i les roques més properes al mar es mullen. En assecar-se, les roques queden impregnades de sal. En alguns llocs es formen unes petites basses d'aigua molt salada on hi viuen aquests tipus d'algues i alguns invertebrats. És un ambient inhòspit. Per a molts éssers en aquesta zona no hi ha prou aigua ni humitat, i per d'altres l'ambient és tan salobre que no es poden desenvolupar. Aquesta franja situada entre la zona més humida propera al mar i la vegetació terrestre rep el nom de zona supralitoral. Tant aquesta zona com la mediolitoral són les zones de transició entre l'espai terrestre i la zona marina. Per sota de la zona mediolitoral, els organismes estan permanentment submergits. A prop de la superfície del mar hi ha un moviment molt intens a causa de l'onatge i, a més, hi ha l'efecte dels corrents marins. Aquests corrents porten nutrients i oxigen cap als organismes que viuen en el fons marí o ben a prop d'ell. També en els primers metres de fondària la llum solar arriba amb molta intensitat, fet que permet que les algues i les plantes marines puguin realitzar molt bé la fotosíntesi. És per aquest motiu que a poca fondària hi predominen les espècies d'algues que necessiten una alta intensitat de llum per viure. Són les anomenades algues fotòfiles. Quan les condicions ambientals són favorables i tenen la quantitat adient de nutrients, les algues poden recobrir molt densament la superfície de les roques. Per tot arreu podem veure algues verdes, vermelles o brunes que es mouen al ritme de les onades. Aquesta franja ben il·luminada rep el nom de zona infralitoral. Però en aquesta zona no hi ha únicament vegetals. Entre les algues, sobre les roques o dins les escletxes del fons es creen nombrosos microhàbitats on hi viuen molts éssers de petites dimensions. Són esponges, garotes o petits mol·luscs com aquest nudibranqui que està capturant el seu aliment. Per tot arreu hi ha una munió d'invertebrats.
Alguns d'aquests animals són tan petits o es camuflen tan bé que és difícil veure'ls, però n'hi ha d'altres que són més grans, com aquest pop. A poca fondària també hi ha gran abundància de peixos que bé recorren al fons incansables buscant aliment, o bé es queden quiets esperant alguna presa que passi a prop d'ells. Curiosament, hi ha molt pocs peixos herbívors. Les salpes són de les poques espècies que, fonamentalment, s'alimenten d'algues i de fulles de posidònia. Quan es moren, les algues i les plantes marines es descomponen i la matèria orgànica que en resulta es transforma en nutrients que serviran d'aliment per a altres organismes. A mida que guanyem fondària, la llum solar disminueix. A partir d'aquí, comença la zona anomenada circa litoral. Entrem en una zona de penombra on no arriba l'efecte de les onades. Això fa que les espècies d'algues que es veuen a prop de la superfície aquí no hi puguin viure. A aquesta fondària són substituïdes per altres tipus d'algues que poden desenvolupar-se en ambients amb poca llum, com és el cas d'aquestes algues vermelles incrustants que recobreixen les roques. El límit entre les zones infralitoral i circalitoral és variable, perquè depèn sobretot de la transparència de l'aigua. A la Costa Brava es troba al voltant dels 30 metres, mentre que en indrets amb aigua molt neta pot estar per sota dels 40 metres de fondària. A aquesta fondària comença a haver-hi una predominança d'organismes animals. Un bon exemple en són les parets recobertes de gorgònies vermelles i grogues. Les escletxes de les roques i les zones de més penombra són l'hàbitat adient per les esponges, briozous i coralls com el vermell. Però no tots són invertebrats. En aquesta zona, moltes espècies de peixos tenen el cau i hi troben el seu aliment. S'hi poden veure des de les petites forcadelles fins als grans neros. Aproximadament, més enllà dels 100 metres de fondària, ja no arriba la llum solar. És la zona de foscor perpètua i s'anomena zona batial. Això implica que en aquesta zona no hi pot haver cap tipus d'alga. Per tant, es pot afirmar que, excepte alguns casos molt concrets, en aquests fons marins, tots els organismes vius són animals, a més de moltes espècies de microorganismes. La zona batial es caracteritza per tenir en molts indrets forts pendents i estretes valls que condueixen cap a grans fondàries. És el cas del Canó del Cap de Creus, on han estat enregistrades aquestes imatges a 250 metres de fondària. Dins la fauna habitual d'aquests indrets hi destaquen les espècies que s'alimenten de partícules de matèria orgànica i de les restes d'animals que contínuament van caient des de les capes més superficials. És una mena de pluja d'aliments que permet la vida de molts invertebrats. És el cas de les grans colònies de corall blanc. Aquests animals formen un tipus d'esculls profunds on hi prolifera una gran quantitat de vida. Més enllà dels 3.000 metres de fondària, s'entra a les planures de la zona abissal. En el mar Mediterrani, la major part dels fons profunds estan inclosos dins la zona batial perquè no hi ha gaire indrets que superin els 3.000 metres. Tal com s'ha pogut observar, els organismes marins no estan distribuïts a l'atzar o de qualsevol manera dins el mar. Cada espècie necessita unes condicions ecològiques determinades de llum, temperatura, nutrients o moviments de l'aigua, entre d'altres. Allà on hi troba les millors condicions, pot sobreviure i desenvolupar-se.
Com que en guanyar fondària les condicions ambientals canvien molt ràpidament, es pot entendre que cada espècie estigui present en una zona determinada, ja que més amunt o més avall de seguida varia la llum, la temperatura o la incidència de l'onatge i ja no hi podrien viure. Aquesta distribució vertical de les espècies en zones o franges rep el nom de zonació.